barrejant música, informació, notícies, col·laboradors molt especials com els que tenim aquest programa, i el, un dels que més té més valor per a mi és Mike Platinas. Hola, Mike. DJs de Lleida. Hola, Manel, com va això? Oh, molt bé, estem molt contents. Hem passat ja el Halloween, ja hem passat la por. Hi ha hagut una mica de tot. Escolta, l'última vegada ens vam quedar explicant anècdotes, Sí. Hem de continuar, Doncs, si et sembla, sí? Continuem, perquè ens vam quedar una mica així. Sí. Vas explicar tres o quatre, sí? I me vas dir que encara tenies moltes més. N'hi ha moltes, n'hi ha moltes. Mira, la primera que us explicaré té a veure amb un col·laborador també del teu programa, de la teva secció, que és en Jordi Carreras. Sí. Perquè jo anava a participar al Campionat del Món de Dijòqueis, de DMC, representant Espanya, i m'acompanyava el Jordi Carreras, que per cert és el que em va estar donant els discos. I si tu tens el meu vídeo al campionat, darrere meu... Al final aquesta que està a YouTube el que dona els discos. Sí, és a YouTube, crec, sí. Doncs el Jordi està darrere meu donant-me els discos. Va. Doncs anàvem cap al Royal Albert Hall de Londres amb taxi. Va, amic, Mike, repassem que ho tenim tot. Els resolidors, sí, els discos, sí, el tal, no sé què. Les càpsules... Les càpsules... M'havia deixat les càpsules amb l'agulla i tot això a Barcelona. Uau! Mare meva! Desastre total! Afortunadament vam trobar la solució, però tu t'imagines una cosa tan important com aquesta que et despistis amb una cosa com aquesta? I a més que tu has dit alguna vegada que normalment no et poses nerviós, no. Però aquella primera vegada... Ui! Aquella primera vegada sí que ho estaves. No em poso nerviós a partir dels 35-40 anys en endavant. Ja. Abans dels 35-30 enrere, o sigui, abans sí que posava molt nerviós sempre amb i tot. Tant. Ara fa molts anys que no, que ja les he vist de tots els colors. Home, jo recordo moltes vegades que agafar l'agulla i... Quan eres jovenet, o al concurs de DJs, aquell que vam fer a Lleida, que estàs tu per allà... Jo recordo els nervis aquests, A mi rarament em passen coses d'aquestes, però a vegades sí, no? Recordo també una altra història que em va passar. Jo he fet dues gires per tota la costa espanyola amb el Super 1 de la SER. I una d'aquestes gires va acabar a Huelva. I allò que van dir, va, vinga, per celebrar el final de gira... Ens acompanyava un camió perquè fem degustacions gratuïtes de whisky W. I va dir, va, Mike, tu que no veus mai alcohol, avui toca beure alcohol, avui toca beure whisky. Jo no bec alcohol mai. Sí. I la degustació no va ser degustació, va ser degustació. I clar, com que a mi no m'agrada el whisky, vas dir, mira, saps què? Tanquem això ràpid. I vaig fer així, zasca, cap a dintre tot de cop. Uf. Bueno, sí. Me pegó un pelotazo, sí, sí, terrible. I quan va tocar actuar al cap d'una hora o així, jo portava un globo, el globo més gran que he portat en ma vida, perquè jo només m'he passat d'alcohol dues vegades en ma vida. Un amb 11 anys, un cap d'any, que vaig veure una ampolla de cava sencera quan no em veien els meus pares i vaig avorrir el cava durant 20 anys. I la segona vegada va ser aquesta, només dues vegades en ma vida. I aquesta estava tan perjudicat, tant, que jo intentava... Clar, jo havia de repetir l'actuació amb la que vaig guanyar el primer campionat d'Espanya de jockeys. Havia de repetir-lo davant de milers de persones, no? I a més s'estava retransmetent en directe a la ràdio. I era impossible, és que no podia. No, és que les mans... Bé, sabeu el que passa, que no coordines. I el Javier Usía, que ho estava presentant, bueno, aquí tenemos más platinas, que nos va a hacer, i fatal, super perjudicat. No em sortia res, sí, terrible. I em va fer molta gràcia l'expressió, això me'n recordo, deia, parece ser que hay algunos problemas técnicos. Aquesta és la típica sortida de... d'aquella època, Problemes tècnics, diu el tio. Portava un globo que quasi no m'hi veia. O sigui, terrible va ser. Home, a vegades he passat més vergonya en ma vida. Ja. Yeah. Bueno, realment a la nit sempre el tema alcohol ha tingut molt a veure. Sí. I inclús fins ara també hi havia molt a veure amb el tabac, cosa que també. Ara ja no, afortunadament. Els que no han fumat mai, agraïm. També als 80, crec que va ser el 86, 87, creu que va ser el 86, em penso,
Vam fer un viatge a Mèxic i vam estar fent actuacions a Mèxic i vam sortir a Televisa, que és el canal de televisió de parla hispana més important del món, amb una audiència de quasi 300 milions de persones. He sortit dues vegades allà i tal. I recordo que tenim uns managers allà i un dia em diuen, bueno, mañana tenéis una actuación en un pueblo de aquí al lado. O sigui, paraules textuals, eh? Perquè veieu lo brutos que són a Mèxic. En un pueblo de aquí al lado. Vale, bueno. Bueno, hay que levantarse a las 5 de la madrugada. ¿Perdona? ¿Cómo le...? Sí, sí, hay que coger el avión. Bueno, coger, agarrar o tomar. Ells diuen coger, no ho diuen. Que per això tinc una altra anècdota, que una altra ja explicarem. Ja, ja. Un pueblo aquí a l'àvia, que levantarse a las 5 de la madrugada i ir en avión. Diu, sí, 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 en avión. Bueno, no entenc res. Bueno, va, doncs vinga, va. Ja veiem l'endemà. El pueblo del lado. Anem a l'aeroport, avió. Però quanta hi ha d'avió? No, tres quartos d'hora d'avió. Però no era aquí al lado. Sí, és aquí al lado. Tres quartos d'hora d'avió. I dius, la mare que us va parir. Aquí al lado, tres quartos d'hora d'avió. Un pueblo. Arribo amb avió, entrem pel poble i jo veig que hi ha cases i des de l'avió, mirem des de l'avió. Sí, sí, sí. Cases i cases i cases, volant per sobre, cases i cases i cases. I vinga. Dic, oye, però esto no era un pueblo. Sí, nada, té un millón de habitantes. Perdona? O sea, un pueblo d'aquí al lado era un lloc que estava, una ciutat que estava a tres quarts d'hora d'avió i tenia un milió d'habitants. Mare meva. Un pueblo d'aquí al lado. Aquestes coses jo les he sentit alguna vegada amb ciutats de Rússia, per exemple, que diuen, no, és una ciutat petita, clar, un milió d'habitants, dos milions. Clar. Bueno, sí, petita, sí, sí. Petita. Per tant, les dimensions... És com quan jo, quan he estat als Estats Units, per la primera vegada que vaig estar-hi, va ser a principi dels 90, em va sorprendre molt perquè tot és gros. O sigui, les carreteres, els cotxes eren grossos, les carreteres, els carrers eren grossos, tot era gros, no? Sí, i a Mèxic igual, tot són distàncies grans, molta, no sé, no? Per tant, sí, i pots estar tan acostumats, sí, al concepte aquest, sí, de sí, que per ells és petit, com aquí que diu. És que el concepte de què és gros i què és petit és radicalment diferent al nostre. Ja, ja. I acabarem amb una... Hi ha moltes més, però per no liar-nos molt. Acabarem amb una anècdota que em va passar, crec recordar... Diria que és... No estic segur. Andalusia segur. El poble de la ciutat exacta no ho recordo, però que era Andalusia segur. Anem a fer una actuació, un bolo, i jo en aquella època anava amb una caixa de ritmes Roland, una Terra 505, que jo havia programat patrons, com jo els volia. Jo havia fet, cantava un rap. Cantava un Mike, rap. Un incís. Digue'm. Jo, quan veia espectacles teus, sí? Amb el teclat, sí? I el sampler, sí? I fent el cocaïno, aquestes cançons, a mi em feies feliç. Bueno, és que... Era molt xulo a l'època. És que jo intentava ser molt creatiu i fer coses que ningú feia, no? Jo m'atrevia a fer... Unes em sortien millor, altres no tan bé, però l'important és que jo intentava sempre ser original. Sí, sí, sí. I una de les coses que fèiem era aquesta. Jo portava una caixa de ritmes, programats per mi, i cantava sobre un rap, no? I allò que en un moment donat se m'acudeix fer uns canvis en el rap, a la lletra, i dic, ostres, he de canviar coses de la programació de la bateria a la caixa de ritmes, de fer uns canvis. Oye, dame un sitio donde yo esté tranquilo, necesito un cuarto de hora, donde pueda ir, donde haya enchufe para enchufar a la electricidad, una caja de ritmos, y yo me llevo los auriculares y tengo que cambiar unas cosas de la programación, como si les hablara en chino, ¿no? Pero, ah, sí, sí, aquí. Y darrere la discoteca hi havia com uns lavabos, uns vàters allà, un racó pel personal, i jo entro allà dintre, sec a sobre la tassa al vàter, sec a sobre, i estic amb la caixa de ritmes a sobre les cames, assegut a les cames, i amb uns auriculars endollats posats a la caixa de ritmes. I estic allà, d'allà, programant la caixa de ritmes, no? I a cap de 5 minuts, una cambrera de la discoteca que volia anar al lavabo. Tot a cop s'obre la porta al lavabo, la tia que va entrar i tot a cop em veu allà dintre, i clar, veu un pavo con un aparato puesto delante, encima de la... Con unos auriculares, con el cable, no sé què. I diu la tia, li va sortir a l'ànima, però ho dic literal, diu, Quillo, Quillo, ande va con eso. A ver si munu malu trucutá.
Literal, eh? De veritat que sí. Això mateix. Escolta bé, qui jo em deba con eso a veci monumalo trucutà. Home, fa que jo... ha gravat el cerdill per la resta de la meva vida. Va ser un trauma del qual encara sí, m'estic recuperant. Sí, sí. Si sols escoltes l'àudio, mal penses. Exacte, exactament. Vas a aquella... Bueno, i darrere hi havia... Crec que el Jordi... Sí, hi havia el Jordi Carreras, crec que també hi era. I ell ho va sentir també, doncs va rebentar a riure. Aquesta anècdota també l'ha viscut el Jordi, perquè amb el Jordi hem viscut unes quantes junts molt bones. Yeah. I vas d'aquelles anècdotes que sempre explico, perquè és que realment, clar, la pobra noia obre i tot de cop... Ella no s'ho esperava, la vaig agafar de sorpresa i em troba allà assegut, allà, els cables, els auriculars, l'aparato, saps? I... un dia d'aquests ens hem d'ajuntar els tres aquí al programa i explicar algunes historietes que hagueu tingut junts. El Jordi us ha explicat algunes també boníssimes, que ell recordi jo no, perquè el Jordi té una memòria excepcional. Jo tinc bona memòria, però la seva és excepcional i alguna vegada m'ha recordat. Te'n recordes aquella vegada que va passar? Jo, hòstia, no me'n recordava, és veritat. I ell, us en dirà algunes... Jo tinc diversos amics que em passa el mateix, que després de tants anys hi ha tantes anècdotes, clar, i hem treballat tantes vegades, clar, que ells t'expliquen un munt d'històries, sí, que tu ja ni hi penses. Clar, perquè, i més nosaltres que som, crec, que som bastant així actius i, sí, i sols pensem una mica a la feina, exacte, hi ha gent que es fixa més, sí, en altres coses, sí, sí, i es queden més i després t'ho recorden i dius, com, sí, pot ser que em passés aquesta història, no? Sí. Mike, doncs fins aquí, com que anem justos de temps, com sempre, sempre, sí, doncs el proper divendres, més DJs de Lleida i més... Exacte. Més Manel i més Mike Plateres i més vídeos i més de tot. Mike, escolta'm, digue'm, una coseta. Te volia preguntar una cosa, una, sí, pregunta d'aquestes que jo faig que no tenim preparades i tal. Ai, ai, ai. Quin és el primer DJ que vas veure actuant sense que tu siguessis un DJ? El primer que vaig veure actuant. Sí, bueno, o punxant o treballant. Sí, un que es deia Juli Gómez, del meu poble, a Palafrugell, mm-hmm, que era molt bo, que punxava molt bé, tenia un gust musical exquisit i que, mm-hmm, a mi em fascinava com coneixia tanta música i, a més, tanta música que no es punxava a la ràdio a l'època, perquè era música d'importació. I allò va ser el meu primer contacte amb... Ostres, hi ha un altre canal per aconseguir música que no és el típic de la ràdio o d'anar a la botiga, yeah, a comprar, que era la música d'import. Mm-hmm. Això va ser el meu primer contacte, que els DJs punxaven música que no es punxava a altres llocs. Sí. Eh? Yeah. Aquesta experiència sí que és de les poques que nosaltres hem, sí, hem gaudit i això, molt. I això em va obrir els ulls a... Ostres, això és tot un món. Hi ha, sí, molt més... Hi ha moltes, es pot anar molt més enllà de les coses evidents del que sona a la ràdio. El que sona, no, no. Hi ha gent que aconsegueix música per altres canals, per altres, yeah, vies, no? I l'experiència aquesta de que surti un disc que sols, igual a Barcelona, on sigui, mm, sols tenen 3 o 4 persones, sí, sí, i el poses, sí, i dius... Sí. I la gent diu... I a més, si el presentes ja, dius... La nova cançó d'importació del Michael Jackson. Tot això... Ho parlarem un dia en un programa de com, sí, com les fonts per aconseguir música han anat canviant amb les dècades. Això és un, exacte, tema interessant, també. Mike, com sempre, milions de gràcies. A vosaltres. És un plaer. Espero que facis un gran cap de setmana. Igualment. I ens veiem la setmana que ve. Adéu, DJs de Lleida. Adéu a tots. Adéu, adéu.